Hola, bones, soc Elena Bercher i vinc a animar-vos una mica a fer ús del Toolbox. El Toolbox, bàsicament, per si no el coneixeu, és una eina, és un recull, és una web, un recull d'aplicacions i de recursos que fan els mestres amb aplicacions que han fet servir i amb experiències que estan linkades en aquestes aplicacions. Per tant, no només és la valoració de les aplicacions en si, sinó que té el valor afegit de poder conèixer de primera mà activitats i experiències que s'han fet a les escoles amb elles. Perquè al final la tecnologia en si mateixa és una eina més, que només pren sentit quan s'incorporen els continguts que volen treballar amb els alumnes. Llavors, el Toolbox és això, és un conjunt d'experiències de mestres, però adreçat a tothom qui vulgui començar alguna experiència amb dispositius mòbils. I hi ha de tot, des d'experiències amb realitat augmentada fins a disseny gràfic amb Canva. I com a alumnes i famílies accedint al Toolbox trobareu moltíssimes opcions per treballar col·laborativament amb els vostres companys o inclús fer stop motion en família. I bueno, doncs això, que compartiré és vida, així que animeu-vos, que és molt enriquidor.